Hola, soc Tian de la companyia L'Home Dibuixat de Castelló de la Plana i estem al Teatre del Raval de Gandia per a presentar el nostre espectacle Screen Man, l'home pantalla. Estem per a celebrar els 30 anys d'existència d'aquest teatre tan emblemàtic del teatre per a xiquets al País Valencià i nosaltres, la companyia, també complim 25 anys. O sigui que veniu a celebrar 25 anys nostres, 30 del Teatre del Raval de Gandia, i veniu a veure un espectacle que parla sobre els desitjos i sobre els somnis. Un espectacle per a públic familiar que agrada tant als xiquets com als grans i en els que vos asseguro que recuperareu la il·lusió i les ganes de complir els vostres somnis i els vostres desitjos. Dissabte a les 6 de la vesprada.